Però què estàs fent? Vas dir que m'esperaries. Aquest artefacte pot fer més coses que reencarnar les ànimes. No m'ho has dit tot, Essek. És clar que no. Trigaria segles a explicar-te les coses més bàsiques. Quina màgia és? Màgia no seria la paraula correcta. El Dunamis és el poder còsmic que va crear tot aquest món. La gravetat, el temps, la realitat. És tot el que seràs i el que podries ser. Les decisions que pots prendre. I totes les que ja has pres. Flotant en un oceà de possibilitats. Això que dius sembla tret d'un conte de fades, Essek. Jo només veig un mecanisme. I per dominar un mecanisme, l'has de desmuntar i estudiar cada engranatge. Sí, exacte. Per això, crec que podrem treballar molt bé junts.